Tots aquests joves esperaven per entrar un diumenge més al Pícnic Electrònic Barcelona, que cada setmana reuneix de mitjana unes 3.500 persones interessades en la música electrònica. I entre elles hi ha moltes famílies que venen a gaudir d'una estona de pícnic a l'aire lliure i de les moltes activitats infantils que s'hi programen. Hem portat el nostre pícnic, que ens hem preparat de casa, i bueno, s'han passat el dia saltant per aquí com a bojos, vull dir que per ells molt bé. I pels pares també, perquè mira, aquí musiqueta, la mare de contents, i es pot refrescar si vols, i bueno, em sembla que és un ambient que si estàs a Barcelona, pues està bé. Ens agrada la música electrònica i mira, feien això i creiem que pares i mares i nens, doncs és un pack que si escau. Aquesta ja és la segona edició que els Jardins de Joan Brossa, a la muntanya de Montjuïc, acullen aquest esdeveniment, que clourà el 22 de setembre amb una jornada gratuïta per celebrar les festes de la Mercè. En total, des del mes de juny, hi hauran passat més de 50 DJs nacionals i internacionals, alguns molt coneguts a l'escena electrònica. Sempre tenim DJs de molt renom internacionals, combinats amb talents locals, per també reforçar una mica els talents d'aquí, i bueno, des de Carl Craig, amb Richie Hawtin el dia de la Mercè, que a més serà entrada gratuïta per tothom, tindrem a Nina Kravitz, avui tenim el Joy Orbison, Seth Troxler va venir al cap de setmana del Sonar també, vull dir, realment és un cartell increïble a un preu molt, molt assequible. Per al Joy Orbison, que és un DJ anglès i que es mola bastante, y yo bailar. Sí, como agenda cultural yo creo que para pasar un domingo está bien, te ofrece la diversión de a lo mejor una noche, pero de día, con el sol, yo creo que es un ambiente muy agradecido, hay muchísima gente de fuera, conoces muchas culturas. Les entrades costen entre 8 i 11 euros, tot i que els menors de 12 anys no paguen.